Ha plogut sobre la nostra comarca i en algunes altres comarques del país més que no en altres. Ens trobem avui mateix en el 939 dia de pandèmia i el 226 d'invasió ara de reculada de les tropes russes sobre un territori veí. I mentre això passa, al país del costat, a l'altiplà, però també al nostre, hi ha massa persones que pensen que com més cridem, més raó tenim. I és per això que veuen normal un fet masclista llançat des d'un col·legi major masculí cap a un altre de femení existent a la vora. La berrea sols està permès als cérvols. Cap altra espècie ha d'utilitzar-la com a pretext perquè està fora de tota norma. Cridar, berrejar, com hem vist fer uns joves que aspiren a ser universitaris, ens fa vergonya. Això ens passa per continuar segregant per sexe el nostre alumnat i per abandonar deliberadament l'educació sexual des de la més tendra edat. Bueno, mare meua, com està el pati.